Hola a tots i a totes. Soc la Mercè, tinc una botiga de dietètica a Molins de Rei, les coses bones, i avui us presentaré una recepta que a mi m'encanta, que és gelat de te matxa. I a més és molt senzill, ara us explico. Per fer aquesta recepta necessitarem 10 grams de te matxa que trobareu a les coses bones, 200 grams de llet condensada i 300 grams de nata per muntar 35% de matèria grassa. També necessitarem una batedora. Bé, doncs ja tenim tots els ingredients. Jo tinc la màquina aquesta, però podeu fer en qualsevol batedora que tingueu a casa. Llavors, posem primer la nata. Després posem la llet condensada. I després posem finalment el que és el te matxa. I en aquest cas nosaltres posem per aquesta màquina velocitat 3 i 1 minut de temps. Perfecte. Molt bé, doncs ja hem fet el minut de mesclada i ja veureu que bé queda. Ara us ho ensenyo. Molt bé. Quina pinta que té això. I quan està fet gelat encara més, Doncs ja ho tindríem. Això el tanquem i cap al congelador. Doncs aquí ja el teniu a les 4 hores que han passat al congelador i ara el posarem en un plat perquè veieu que ho ha quedat. I aquest és el resultat final. Si t'ha agradat, fes un like i subscriu-te al nostre canal.